Tornar a disminuir l'activitat social per frenar la segona onada de la Covid. El Procicat ha aprovat un paquet de mesures severes en vigor des de divendres i durant almenys 15 dies per intentar evitar l'augment de contagis d'aquest principi de tardor. La Generalitat demana prioritzar el teletreball i que les reunions siguin telemàtiques. En cas que no sigui possible, les empreses i institucions han de proporcionar equips de protecció adequats al nivell de risc. La mascareta és obligatòria en espais de treball d'ús públic oberts a la ciutadania, o bé en desplaçaments per l'interior. No caldrà els llocs de feina tancats al públic sempre que es facin tasques que no comporten mobilitat. En l'àmbit educatiu es mantenen les activitats docents, el lleure infantil i juvenil i el transport escolar. Però la docència teòrica a la universitat passa a ser virtual. Més restriccions. A les activitats culturals, l'aforament es redueix a la meitat als espectacles d'arts escèniques i musicals, al cinema i a les exposicions, ja sigui en espai tancats o a l'aire lliure i mai més tard de les 11 de la nit. Els seients s'han de preassignar i portar un registre de públic. Les biblioteques, arxius, museus i monuments resten oberts subjectes a les mesures dels plans sectorials aprovats pel Procicat. Es pot fer ús dels parcs i jardins públics i de les àrees de joc infantils fins a les 8 del vespre. Els actes religiosos i les cerimònies civils han de limitar l'assistència al 50% de l'aforament. No està permès fumar al carrer o a l'aire lliure si no hi ha una distància de 2 metres. El transport públic ha de mantenir el 100% de la seva oferta encara que hi hagi una disminució de passatgers. Només hi pot haver restriccions en horari nocturn. Els usuaris no poden treure's la mascareta i, per tant, està prohibit menjar-hi.